Cèbol Torredembarra 3, Sóller 0. Els torrencs conserven el lideratge de la primera divisió i ocupen una de les dues places que permet l'accés a la fase per pujar a Superliga 2, la competició on hi tenim el vòlei Sant Pere i Sant Pau. Nova victòria del Cèbol, que ha dominat el Sóller des del principi per no deixar cap marge als dubtes i conservar així el punt d'avantatge respecte al Sant Roque, el segon de la taula. El tercer és el Natació Sabadell, que tampoc ha fallat i que manté la diferència de 7 punts respecte al mateix Cèbol quan queden 7 jornades per celebrar-se, 7 punts de coixí pel conjunt torrenc. El pròxim partit pot ser providencial perquè portarà el Cèbol a la pista del Sant Roque diumenge a les 12, en un duel que pot ser decisiu a l'hora de materialitzar o no aquesta primera plaça del grup B de la primera divisió del voleibol.